ens va fer un plantejament general sobre les característiques i problemàtiques d'aquest tipus de necròpolis. Ahir vèrem un cas concret, que era el de Can Pep Ferrer, i avui veurem una altra casuística, entenem que també prou interessant, que és la de Can Pere Marines. La conferència la feim a mitges la meva col·lega Ana Mezquida i jo, que crec que no fa falta presentar, crec que tots vostès ja la coneixen, col·laboradora del museu des de fa no sé quants anys, moltíssims, ha estat arqueòloga d'urgències i ha fet un munt de treballs d'excavacions d'urgències, d'estudi de cases i d'edificis i tal, i tenim la sort que des de fa un any, más, un año y medio. Un any i mig, la tenim integrada amb el personal de la casa i ara presta els seus serveis dins d'aquest museu arqueològic. Així que, endavant, que comencem a parlar de Can Pere Marines. Bien, en esta primera parte que voy a impartir yo, vamos a hablar de lo que el hallazgo y la excavación de los hipogeos de Can Pere Marines. Bien, el descubrimiento fortuito de una pequeña necrópolis en Can Pere Marines, que tienen ubicada en la parroquia de San Carles de Peralta, al noreste de la isla de Ibiza, la que tienen marcada, como ven, en el círculo rojo, bueno, pues permitió documentar dos pequeños hipogeos contiguos que contenían gran cantidad de restos óseos, como veremos, y que ofrecían una secuencia cronológica que irá desde principios del siglo IV como mínimo hasta el siglo II. El descubrimiento de esta pequeña necrópolis se produjo, como recogen estos recortes de periódico de la época, cuando se estaban haciendo una serie de obras de explanación de la finca de Can Pere Marines, que era propiedad de Pedro Ferrer. La máquina se quedó embarrancada y el operario, bueno, pues tuvo que bajarse a ver qué sucedía y se encontró con una gran cavidad con abundantes restos óseos. Como consecuencia lógica del descubrimiento, se va a avisar a la Guardia Civil que se ha hallado una especie de tumba con restos óseos. La Guardia Civil, a su vez, da aviso al juzgado de instrucción y al Museo Arqueológico de Ibiza, que era quien en aquel entonces tenía las competencias de arqueología. Las tuvo hasta el año 1994, que pasan al Museo Insular. Por esta razón, cuando se producían hallazgos de estas características, era al Museo Arqueológico, al director del museo, Jordi Fernández, que tenemos aquí, al que se avisaba cuando se sucedía un hallazgo de este tipo, que, como ven, pues tuvo pues una repercusión mediática importante en la prensa local de la época. Aquí les hemos traído dos recortes, uno del día 8 y otro del día 15, que recogen, bueno, pues el descubrimiento que se produjo precisamente en el mes de marzo de hace hoy, de este mes, hace 43 años, en 1980. Se dice rápido, ¿no? Bien, a primera hora del día viernes, 7 de marzo, el director del museo se persona y visita el lugar, se pone en contacto con el propietario, que hemos de decir que dio todas las facilidades posibles para que se llevara a cabo la excavación, y la excavación se comienza el mismo domingo. En la excavación colaboraron miembros de la Sociedad Arqueológica, como miembros también del Club Parroquial de Santa Eulalia y algunos vecinos que se acercaron, y aquí les hemos traído algunas imágenes, bueno, pues de todas esas personas que, emocionadas ante el hallazgo de un hipogeo de estas características, pues se personó con la intención de colaborar en la excavación del hipogeo. Bueno, aquí les hemos traído también unas imágenes, estas ya son más recientes, para que vean la zona donde se hizo el hallazgo. Estas fotos son ya de un momento posterior, del año 2000, donde ya hablaremos un poquito más adelante, la segunda intervención que se hizo en los hipogeos. Bien, en esta imagen, que es de nuevo una imagen de los años 80, lo que pueden ver es la parte de la techumbre de la cámara, que fue la que rompió la máquina. Y si se fijan, aquí se ve el sarcófago que había al interior. ¿Lo ven? El sarcófago que se localizó. Otros ejemplos de fotografías de la época de la excavación, en este caso del pozo de acceso a la cámara,
durante el proceso de excavación. En este momento se identificó un único pozo de acceso, que es este que tienen aquí, que ven aquí, y esto de aquí también es la rotura de la cámara que provocó la máquina y provocó el descubrimiento del hipogeo. Precisamente el hallazgo, la identificación de un solo pozo va a dar motivo a la creencia de que nos encontrábamos ante una sola cámara. Ahora veremos que esto no es así. Precisamente el hecho de que la máquina rompiera parte de lo que era la techumbre en la zona donde tendría que haber estado el otro pozo, pues generó, digamos, un poco de confusión. La pared de las dos cámaras también había desaparecido y eso hizo que en un momento dado pues se malinterpretara el hecho de que estábamos ante dos cámaras en vez de una cámara. Aquí les hemos traído un croquis que se hizo durante la excavación, que como he dicho es en 1980, han pasado 43 años, en aquella época pues no contábamos con tablets, ordenadores y todos los elementos que tienen hoy en día los arqueólogos para hacer su trabajo mucho más fácil. Y en este croquis, si se fijan, podemos ver detalles interesantes, ¿no? En primer lugar, esta línea que tienen aquí marcada, que es la línea donde rompió la máquina, donde está aquí, ya ven el sarcófago. Esto sería la pared la pared de unión de las dos cámaras que, bueno, pues había desaparecido y ya de antiguo. Y aquí tienen la imagen de lo que sería el pozo de acceso, a una de las cámaras. Como hemos visto, en su interior apareció un sarcófago, que es el que tienen aquí dibujado, es este sarcófago que ahora mismo se encuentra aquí en el Museo Arqueológico. El sarcófago estaba fragmentado y tenía unas medidas pues, de unos 2 metros de largo por 0,55 de ancho y 0,30 de profundidad interior. Los sarcófagos de las necrópolis rurales son en general un poquito más pequeños que los sarcófagos que tenemos documentados en el Puig des Molins, que pueden tener medidas más grandes, hasta 2,40 metros. Y luego también en los sarcófagos de las necrópolis rurales es poco habitual encontrar pequeñas hendiduras que encontramos en los sarcófagos del Puig des Molins, en estas zonas, por ejemplo, que aquí ven que no las hay, que, bueno, pues se piensa que podrían servir para colocar quizá el ataúd de madera o incluso para ayudar con las cuerdas para bajar el sarcófago al interior de los hipogeos. Bien, en el año 2000 el equipo del MAE decide bueno, pues plantearse el estudio de este hipogeo de cara a su publicación. Y es cuando surge, bueno, lo que hemos comentado antes de la planta de lo que se creía un único hipogeo, una planta que era un poco anómala, ¿no? Y ante la posibilidad de que nos encontráramos efectivamente ante un único hipogeo, una planta un tanto extraña, según lo que se sabe, conocemos de los hipogeos, o que nos encontráramos ante la posibilidad de que estuviéramos hablando de que existieran dos cámaras, pues se decide vaciar de nuevo la cámara o las cámaras de los hipogeos. Efectivamente, vaciamos de nuevo los hipogeos y pudimos localizar o identificar lo que era el pozo de acceso a la segunda cámara. Entonces, el hecho de que la pared entre las dos cámaras hubiera estado derruida y el hecho de que justo la máquina rompiera donde estaba la zona que hubiera sido el arranque del pozo, es lo que en su momento pues, pudo confundir. Aquí tienen más imágenes de la excavación que realizamos, del vaciado realmente, que realizamos en el año 2000, con el círculo, ven la zona que se había visto afectada por la máquina. Bueno, en este plano, es el plano que realizamos en el año 2000, una vez vaciadas las dos cámaras, vemos que tenemos, por lo tanto, dos hipogeos. El hipogeo 1, que ya de esto hablará Benjamín con más detenimiento, es probablemente, bueno, es el más antiguo, es un hipogeo con una planta un tanto alargada, como ven, con unas medidas entre 3,40 y 1,40 m de ancho, y el otro, como ven, que tiene una planta ya más cuadrangular, con unas medidas entre 2,20 y 2,10 metros. En el sarcófago estaba en el hipogeo 1, eso lo verán en otras imágenes que veremos más adelante, y en el hipogeo 2, también lo comentará Benjamín,
ahí es donde aparecieron la gran cantidad de restos óseos. Bueno, aquí les hemos traído también unas secciones que se hicieron en este momento. Si se fijan, aquí ven que hemos puesto como conjuntos sucesivos el trozo, digamos, de cierre de la cámara, de lo que es la techumbre, que nos desapareció, solo que llevó un poco a esta pequeña confusión. Bueno, además de una gran cantidad de restos óseos, se pudo recuperar un conjunto de material que formaba parte de lo que sería el ajuar funerario de las personas que estaban allí enterradas. El ajuar apareció fuera del sarcófago. Aquí tenemos, bueno, más imágenes de la época. Esta me interesa que se fijen especialmente en ella, porque volverán a verla. Y si se dan cuenta, aquí tenemos el huevo. Este fragmento que debía corresponder a uno de los fragmentos de las ánforas que se localizaron, y parte de la jarra, el inicio de descubrimiento de la jarra EB64, que es la que tienen ahí puesta encima de la mesa. Bajo este conjunto, que apareció fuera del sarcófago en un rincón, bajo él se localizó la terracota y la lucerna ática. Entre el material apareció, formando parte de todo el ajuar, bastantes fragmentos de ánfora de producción ebusitana, que se llevan pues, muy fragmentadas, y que muchos de estos fragmentos estaban revueltos también con todos los huesos, sobre todo acumulados en lo que sería la cámara 2. Aquí tenemos dos de las piezas que se pudieron recuperar, o los fragmentos correspondientes a un tipo de ánfora, P14T8111, que tiene una cronología aproximadamente de entre el 400-370 al 375, al 300. Como ves, se trata de la parte superior de una de estas ánforas y la parte inferior. Hablamos de dos ánforas, pero cabe la posibilidad de que se tratara de una única ánfora, pero no tenemos el punto de unión. Entonces no tenemos la certeza de si tenemos dos ejemplares o realmente lo que tenemos es un único ejemplar. Además de estos fragmentos que hemos visto anteriormente, también aquí hay dos restos más de dos ánforas, una de ellas también correspondiente a este tipo P14, pero más evolucionada que la anterior, es decir, más moderna. Si la otra la podríamos fechar a principios del siglo IV, esta ya podríamos, porque es un poco más evolucionada, hablar de la mitad del siglo IV. El otro ejemplar, que es el 10.307/12, es el que se correspondería con otro tipo, la P15, T8121, que sí que tiene claramente una cronología posterior, entre el 160 y el 45, y por lo tanto nos está hablando de un momento claramente posterior de la ocupación de la cámara con respecto a las otras ánforas que hemos visto. Es frecuente encontrar recipientes anfóricos formando parte de los ajuares funerarios, probablemente conteniendo vino, agua o quizá también ofrendas sólidas, como pudieran ser pescado, alimentos de tipo vegetal, etc. El problema en el caso de Ibiza es que no tenemos analíticas de la mayoría de los recipientes y no tenemos la certeza de qué podían contener. Sí que hay en otras necrópolis púnicas y sabemos pues eso, que podía ser agua como elemento refrescante, vivificador, o leche o vino como una bebida embriagadora que proporcionaba pues unos estados de trance, facilitando la comunicación con el más allá, ¿no? Además de las ánforas, como hemos visto, apareció dos jarras, una completa de la forma EB64 y este fragmento de lo que también es una jarra de la forma EB64. Las jarras EB64 son unas formas típicas de la cerámica púnico-ebusitana que podemos fechar, en este caso, entre fines del quinto y principios del cuarto. Son cerámicas que pueden ir también decoradas, como vemos en este caso, con esta decoración a base de bandas en tono rojizo. Y aparte de estas piezas también se encontraron unos restos, ¿no? La base de lo que sería un pequeño jarrito, también de producción ebusitana, que podemos clasificar dentro de la forma EB13. Les hemos traído
bueno, pues un dibujo de lo que sería un jarrito de este tipo para que se hagan una idea, porque como verán lo que se conserva es muy poco, solamente en la base. Este tipo de jarritos se pueden fechar entre, como decía, entre el siglo V y el siglo IV. Tanto las jarras de 64 como este tipo de recipientes pues tendrían la función de pues, contener líquidos para los diferentes actos rituales o como ofrendas formando parte de la juana. Otro objeto que también fue localizado es una lucerna ática. Esta lucerna que podemos fechar dentro del tipo 23C, que nos daría una cronología entre el primero y segundo cuarto del siglo IV. La presencia de materiales griegos bueno, pues, ayuda muchas veces a poder datar con un poco más de precisión los conjuntos de la cerámica lusitana, porque son materiales que están sin duda muy bien datados, ¿no? La presencia de lucernas, tanto si son griegas como si son lucernas púnicas, también es un elemento habitual que podemos encontrar formando parte de los ajuares funerarios, y en el caso, por ejemplo, de los hipogeos, bueno, pues también es un elemento necesario, simplemente, aunque sea por una cuestión práctica, de iluminación de la cámara. Pero además, sin duda, habría que añadirles todo un valor ritual, con la idea de esta luz, que puede ayudar al difunto pues, en su viaje al más allá. Otro de los elementos que se hallaron formando parte de este ajuar funerario es este huevo de avestruz, que se encontraba prácticamente, lo tienen allí, prácticamente entero. A pesar de encontrarse entero y de su relativo buen estado de conservación, desgraciadamente la decoración que debía de llevar, hemos remarcado aquí, en esta línea, no sé si se aprecia en la fotografía, se intuye una línea en tono rojizo, y luego lo hemos examinado con luz ultravioleta y también hemos podido ver que tenía restos de pintura en tono rojo, como es habitual en muchísimos huevos de avestruz, pero que desafortunadamente pues, no se conserva. Les hemos traído un dibujo, le hemos marcado aquí esta especie de palmeta, porque es lo que a nosotros, con la luz ultravioleta, nos ha parecido poder apreciar, pero como ven, prácticamente la pintura, desgraciadamente, está casi perdida, ¿no? En cualquier caso, la presencia del huevo de avestruz nos indica que estamos ante un ajuar bastante singular. Ya lo comentó Joan el primer día, que no son habituales en las necrópolis rurales la presencia de este tipo de materiales, ¿no? El huevo formaría parte de esos símbolos de vida, así como la presencia a veces de otros materiales como el ocre o los dibujos en tono rojo, son objetos que tienen la finalidad de garantizarnos esa pervivencia del difunto en la otra vida. La idea del huevo de que a partir de algo inerte surge la vida, un poco así, a partir de la muerte, surgirá la vida en el más allá. Otro de los elementos que nos apareció formando parte del ajuar es este busto femenino, que está hecho a molde y que representa, bueno, pues el rostro, como he dicho, de una mujer, con unas grandes orejas, y en el que, bueno, pues ven, si se fijan, no sé si se aprecia bien, estas orejas están, tanto en el lobo inferior y la parte superior, están perforadas, posiblemente para llevar aretes, ¿no? Se trata de un modelo de influencia griega, posiblemente de la escuela de Rodas, donde bueno, podemos apreciar algunos elementos como esa sonrisa arcaica que podemos ver en algunas figuras griegas y a su vez también una serie de caracteres púnicos como es por ejemplo este hecho de las orejas perforadas, etc. Los modelos griegos en los que se inspira se fecharían entre finales del siglo VI y mediados del siglo V. Pero esta pieza llegaría a Ibiza como muy pronto a partir del siglo V. La función de este tipo de materiales era la de proteger también al difunto y a la propia sepultura. Se piensa que podían las terracotas en general pues, representar divinidades como podían ser Astarte, Baal, Tanit, etc. El problema es que muchas veces estas terracotas carecen totalmente de atributos, de símbolos específicos que nos permitan con precisión asociarla a una determinada divinidad.
Entonces no podemos con certeza saber a quién están representando. Incluso cabe la posibilidad de que en un momento podían representar hasta el propio difunto, ¿no? Pero bueno, en cualquier caso, es importante que se queden con la idea de que tenemos, por un lado, un huevo de avestruz, que es un objeto no muy habitual en las necrópolis rurales, y también las terracotas, con lo cual estamos ante un conjunto excepcional y de gran interés. Además de estas piezas, también se localizaron restos de algunos recipientes fragmentados de varios cuencos u entallos, como tienen en esta imagen, que ya nos fecharían un momento posterior de ocupación de la cámara en torno al siglo II. Aparte del material cerámico, también se hallaron, formando parte del ajuar, una serie de materiales metálicos en hierro y en bronce, entre los que podemos destacar esta imagen de un espejo, que si se fijan es un espejo de pequeñas dimensiones, que si se fijan tiene aquí como unas líneas, que pensamos que podría quizá corresponder a algún tipo de decoración. El estado de conservación del espejo tampoco permite deducir muchas más cosas, pero bueno, es habitual poder encontrar espejos que tenían decoración, no solo en el mundo púnico, incluso posteriormente en el mundo romano. Luego tenemos esta aguja de bronce y este fragmento de hierro, que también luego podrán ver, que hemos traído, que posiblemente corresponda a un cuchillo, quizá de grandes dimensiones. Aquí tienen una fotografía de los años 80 con este material que estamos comentando. El problema de estos materiales es que no podemos con precisión adscribirlos a una determinada fase de ocupación de la cámara. Nosotros nos inclinamos, para lo que se refiere al espejo, por la información que tenemos de otras cámaras donde aparecen este tipo de materiales, a poder incluir el espejo en esta primera fase con estos materiales que hemos estado comentando, de la EB64, el huevo de avestruz, etcétera, etcétera. Mientras que los otros, el fragmento de hierro o la aguja de bronce, quizás, porque, repito, no lo sabemos con certeza, podrían corresponder a la fase ya más tardía, donde a veces encontramos ajuares que presentan materiales que ayudan a conocer un poco el sexo del difunto, pero como les digo, no tenemos elementos que nos permitan incluir uno u otro en un momento dado. Y ya para ir terminando esta primera parte, nos hemos permitido el lujo de traerles unos dibujos de Joaquín Rosellón, que estuvo hace unos años, ya bastantes años, dibujando para el museo. Hizo estas ilustraciones que nos parecen maravillosas para poder explicarles un poco cómo funciona la construcción de una de estas cámaras, con estas viñetas, donde aquí ven primero la excavación del pozo de acceso a la cámara. Aquí ya está la cámara realizada. En esta pueden ver cómo se baja el sarcófago, lo que comentaba antes también de estas pequeñas hendiduras que tienen algunos sarcófagos que podrían quizás ser para agarrar con las cuerdas y ayudar a bajar estos sarcófagos. Ya la llegada del difunto, la colocación dentro del hipogeo con el material que forma parte del ajuar, parte del cual se incluiría dentro del sarcófago, parte del cual se incluiría fuera del sarcófago, como es el caso de las piezas más grandes, posiblemente la EB64 o las ánforas, y luego ya la losa de cierre, y de nuevo se volvía a rellenar el pozo de acceso. Estos hipogeos eran reutilizados con el paso del tiempo cuando se producían nuevas defunciones. Y bueno, en estas viñetas de nuevo tienen un poco la idea de se vuelve a vaciar todo el pozo de acceso, se hace una retirada de los restos. Bueno, esto es como se hace hoy en día, no hay que irse muy lejos. Cuando en un mismo nicho se va a depositar otra persona, pues se retiran los restos. Ahora creo que son 5 años lo que tiene que pasar entre una deposición y otra, y se volvía a colocar el difunto en la cámara con todo su... que van sortir dins d'aquest hipogeu. I volia dedicar aquest treball a la memòria del doctor Francisco Gómez Gallar,
que ara fa 9 anys ens va deixar prematurament, que és qui va fer l'estudi antropològic i paleopatològic de les restes humanes de Can Marines. Bé, quines restes humanes van ser recuperades a Can Marines? Com veuen, 28 cranis, 2 maxil·lars, 11 húmers, entre complets i fragmentats, 5 radis, 28 fèmurs, 20 fragments de tèbies, 8 estràgals, 22 vèrtebres, 17 fragments coxals, manquen per complet cúbits i peroners i hi ha molt escasses peces dentals. Aquí una gràfica per tipus per classes 2 el que es va trobar. Bé, aquí d'entrada ja veiem una cosa. El tipus d'os que més se repeteix són els cranis. Això què vol dir? Que hi ha un mínim de 28 persones que es van enterrar dins d'aquestos hipogeus. Però si veuen el conjunt d'ossos recuperats, la quantitat és irrisòria. Perquè si un cos humà té 206 ossos, 28 persones ens haurien d'haver donat un total de 5.000 i pico d'ossos. I aquí en tenim 100 i escaig. Falta la immensa majoria d'ossos. Conclusió. La quantitat de restes òssies recuperades no es correspon amb les dels 28 individus i, per tant, aquests hipogeus de Can Marines en algun moment o en diversos moments de la història van estar parcialment buidats, el que va provocar la pèrdua d'una gran part del material ossi, del material antropològic, però també del material arqueològic, perquè ja hem vist que hi ha àmfores incompletes, hi ha gerres incompletes. Vull dir, si l'hipogeu no hagués estat massa remenat, vull dir, per exemple, en l'antiguitat que buscaven objectes de valor però respectaven l'altre, no seria aquesta la situació. Jo no tinc una idea clara de què pot haver passat. Podríem passar als àrabs, que és els que se'ls sol donar la culpa de remenar els hipogeus més antics i tal. Home, com podria ser, però no hi ha cap evidència. És a dir, no hem trobat cap fragment de ceràmica ni de res que ho puguem relacionar amb els andalusins que vivien a l'edat mitjana. Podria haver estat en qualsevol altra època, en el segle XVI, que per exemple aquí en Escull dels Molins tenim documentat que en el segle XVI també es rebuscava per dins dels hipogeus, en el segle XVIII, en fi, podria haver estat en qualsevol moment. No ho sabem. No ho sabem, però el fet és que ens falta la immensa majoria d'ossos que haurien d'haver aparegut, així com bona part del material arqueològic. Bé, però aquests ossos s'han pogut identificar amb individus i se'ls ha pogut determinar quina edat tenien amb uns marges de 5 anys, el qual, per uns ossos tan antics, està més que bé. Això, vull dir, és la feina que va fer justament el doctor Gómez Bellart, dels que he parlat al principi. Ai, perdó. Bé, el que, com dic, són 28 individus, però ja immediatament el que ens sorprèn és que hi ha 8 dones i 20 homes. Això ja els dic jo pel coneixement que tenim d'altres hipogeus, que és bastant clar. Doncs potser és el material que falta, però també clar que s'han emportat material sobretot de dones i deixar-se les homes, és a dir, no quadra. Jo crec que això respon a una realitat de l'època púnica, de la població que es va enterrar aquí dins, que ens dona una proporció. Si dividim el número d'homes, o el percentatge per cent d'homes per de dones, ens dona una proporció de 2 homes i mig, 2,5 homes per cada dona. Quins gràfica veuen, si es cercles el 100%, doncs aquesta és la part que ocuparien els homes i aquest és el que cita que ocuparien les dones. Bé, per grups d'edat veiem que també hi ha una cosa que crida l'atenció, que és que tots els grups d'edat estan representats. Des de subadults, és a dir, aquí tenim un individu femení
que no havia complit els 20 anys, que tenim aproximadament de 7 a 8 anys, i llavors tenim homes i dones, els homes són els blaus, les dones són els marrons, homes i dones, fins a arribar a més de 60 anys. És a dir, és un grup de poblament que està bastant complet. No obstant això, si ho mirem per sexes, resulta que aquí només tenim dones. Aquí tenim homes i dones, però hi ha més homes. Aquí també tornem a tenir més homes i dones, però hi ha més homes. Aquí només tenim homes, aquí només tenim homes. Aquí està equilibrat entre homes i dones. Aquí només tenim homes, aquí només tenim homes, i si ho passem a una piràmide de població, ja em disculparan que els hi porti un dibuix així, que això és un document de treball i que a més té uns quants anys ja, i bueno, amb el meu ordenador no tinc un programa per traslladar aquest dibuix. Això és com fèiem en el batxillerat i a principis de carrera, de geografia humana, com fèiem piràmides de població, perquè crec que és una manera molt gràfica de veure. Aquí tenim els homes i aquí tenim les dones. Resulta que tenim dones que moren bastant jovenetes, entre menys de 20 i els 30 anys. Això ho podríem atribuir, segurament, a l'edat de major fertilitat de les dones, possiblement ho poguéssim atribuir a morts per parts. Perquè vostès ja saben que el nivell de vida, el nivell sanitari d'aquella època, per desgràcia, feia que cada vegada que una dona tenia un part estava arriscant la seva vida i moltes d'elles no se'n sortien. Però en canvi, si mirem els homes, tenim que a partir dels 20 ja notam una certa mortalitat, però entre els 25 i els 30 és quan no tenim molta, i aquesta continua sent alta entre els 30 i els 35 i entre els 35 i els 40. És a dir, en l'època en què els homes tenen major capacitat física per la feina, per tot el que suposa, hi ha una gran mortalitat. I això és raro. Això és raro. No ho podem atribuir a una malaltia infecciosa perquè llavors ens hauria matat per igual a homes i dones. Llavors, aquesta alta mortalitat masculina ens queda una mica com una de les incògnites que hauríem de mirar de resoldre. Després tenim que torna a haver una mortalitat alta a partir dels 45 anys i després ja davalla. Vol dir que els que sobrevivien en aquesta fase d'alta mortalitat, que llavors davallava, doncs llavors s'anava morint en la fase dels 45-50 anys. I ja només alguns arribaven a més de és a dir, que aquí ja, diguem-ne, bueno, ja està més d'acord amb el que és l'evolució biològica dels individus, no? En canvi, les dones, com deia, tenim aquesta fase de mortalitat en la joventut, quan la dona té major fertilitat, major capacitat reproductiva, també major capacitat de feina, però llavors sembla que, almenys dins d'aquest grup humà, els que superaven això ja només hi havia algun cas de mortalitat entre els 40 i 45 anys i llavors ja sobrevivien fins a partir de 55 i més de 60 anys. És a dir, per l'època que una persona arribés a més de 60 anys, inclús a 55-60, és una llarga vida. Bé, aquí una mica el mateix, aquí ho veiem expressat en percentatges, llavors les dones es moren amb aquesta edat juvenil, els homes també, però d'una manera no tan marcada, i llavors, perdó, està mirant les dones. Llavors aquí les dones tenim aquests dos buits que no tenim cap individu femení dins d'aquestes etats, els homes aquesta fase també de mortalitat, llavors aquesta davallada, llavors un altre tip d'alta mortalitat i llavors ja va davallant fins que els darrers que tenim aquí representats es moren cap a 55-60 anys.
Bé, aquestes gràfiques són per veure el grau de normalitat d'aquest poblament, d'aquest grup humà. Un poblament ideal seria representat per una diagonal que faria exactament 45 graus. Llavors, veuen que, bueno, la línia masculina puja fent algunes petites arestes, però no mos dona unes arestes marcades respecte a una diagonal ideal. En canvi, les dones sí. Aquí, dins d'aquest grup d'edat, no tenim cap individu i aquí tampoc. Si ho miram en conjunt, per tot, és a dir, sense separar-ho per sexes, fa una progressió que va ascendent amb una certa, sense grans aspiràncies, podríem dir, i que no s'allunya massa del que seria una diagonal ideal, de poblament ideal. En conclusió, no tenim enterraments infantils. En el món púnic tenim comprovat, no només a Eivissa, també a altres llocs del món púnic, que els infants no tenien el dret de compartir l'espai funerari amb dos adults fins que ben avançat el segle II. És a dir, no és raro que aquí dins no hi hagués hipogeus. Jo no crec que dir, no, que han pogut desaparèixer, si falten tants de restes podien haver desaparegut. No ho crec. És que, com dic, a Eivissa i altres llocs de Tunísia, per exemple, i altres necròpolis, ho tenim comprovat. No hi ha boixos compartint el mateix espai funerari que els adults fins que un moment avançat del segle II. La mortalitat dels subadults, com hem vist, els que encara no tenen 20 anys, és baixa. Però, en canvi, la major mortalitat tant d'homes com de dones es presenta entre els 25 i 30 anys. En els homes es manté alta entre els 30 i 40 anys, té una lleugera baixada en els 40-45 i torna a augmentar entre els 45-50. Les dones assolien major longevitat i hi havia èpoques en què no hi havia defunció, en què en aquest cas no hi havia hagut cap defunció. Bé, quines malalties patiren aquest grup humà que es va enterrar a Can Marines? En primer lloc, l'artrosi. L'artrosi, com saben, és una malaltia endèmica de les nostres illes i que afecta sobretot a les articulacions i a la columna vertebral. A Can Marines n'han vist bastants casos i s'ha pogut observar que comença en els 35-40 anys, però es distribueix de manera similar entre homes i dones. És a dir, no es pot dir que els homes en tenien molta i les dones poc, ni al revés, sinó que està bastant equilibrat entre els dos sexes, el qual ho podrien interpretar com que els esforços físics es distribuïen més o menys paritàriament entre els dos sexes. És a dir, que els homes devien fer molta de feina, però les dones també. Feines pesades, feines agrícoles, en fi, feines d'explotació de recursos dels boscs, etc. Les feines, en quant a la duresa, estaven més o menys repartides per tot. Jo aquí, com a exemple, els he posat aquestes dues vèrtebres i fixin aquestes crestetes que tenen aquí a certa hora. Això ho produeix l'artrosi. És a dir, l'artrosi va provocar aquesta compressió que llavors fa que les vèrtebres no tenen la mobilitat que han de tenir i que hi hagi gent que pateixi aquests dolors d'esquena com eren els que devien patir les persones a les que pertanyien aquestes vèrtebres. I devien tenir un dolor horrorós. Traumatismes. Se n'ha trobat un únic cas, que és el dolúmer, que té un traumatisme, un forat per entener-nos, que va curar. Vull dir, antes de morir-se, aquesta ferida en aquest senyor li havia curat, que era un home de 40-45 anys,
que probablement es va fer amb una eina metàl·lica. Havia passat un accident, una cosa fortuïta. Jo els he posat sota, en aquest cas fotografiat de salt de cara, perquè vegin que també començava a tenir les lesions artròsiques importants. Alteracions nutricionals. S'han detectat 2 casos d'anèmia. En un home de 30-35 anys i una dona de 25-30. L'anèmia es veu aquí en aquests puntilladors que es fan a les òrbites. Això és una característica d'una persona que ha tingut anèmia. I en aquest cas podríem dir, bueno, vostès ja saben que les anèmies se'n poden tenir per molts motius. En aquest cas el doctor Gómez de Llach ho va estar estudiant i ho va estar reflexionant i arriba a la conclusió que possiblement es tracta d'una anèmia ferropènica, és a dir, dèficit de ferro, que el va provocar possiblement una infestació parasitària intestinal. Ja saben, aquests bitxets que... Bueno, ara ja no, però jo encara no recordo quan era petit que em vaig arribar a tenir molt i, bueno, són uns paràsits que m'ho xupen la sang, ni més ni menys. I per això, en fi, m'he de donar d'aquells xarops perquè els expulsassin, perquè si tardaven molt en expulsar-los, doncs acabaven tenint anèmia. Bueno, és a dir que, en conjunt, la població de Can Marines, dins dels contextes de la seva època, era una població bastant saludable, és a dir, tenien un estat de benestar físic bastant alt i no patiren ni malalties greus llevat de l'artrosi, ni lesions, ni altres tipus de dolències greus, més que els que han comentat, almenys amb els ossos que s'han pogut estudiar, i que són pràcticament anecdòtics. Bé, com s'alimentaven? Bé, l'ós humà posseeix molt de col·làgen. Encara que hagin passat tants anys, és possible, no és segur, però és possible, que aquests ossos encara conservin col·làgen. Sobretot en els ossos dels cranis, que són els més gruixuts. Llavors, a partir de l'estudi d'aquest col·làgen que queden, es poden determinar els isòtops de carboni 13 i de nitrogen 15 que queden en aquests ossos. Aquests valors de carboni 13 i de nitrogen 15 venen determinats per l'alimentació que ha fet la persona en els darrers anys de la seva vida. Més o menys entre els darrers 10 anys de la seva vida. Llavors, averiguant aquests valors, es poden determinar tipus d'alimentació. I d'aquesta manera, a base de fer anàlisis, s'ha arribat a determinar una sèrie de patrons d'alimentacions basades en recursos marins, que estarien dins dels valors dins d'aquesta àrea d'aquí, recursos terrestres, bàsicament cereals, estarien aquí, o alimentació d'aliments procedents d'un medi, d'un llac o d'un riu, que serien aquests valors de perill. En tota la possibilitat d'intermitjos. Normalment, un grup humà no només menja pell, ni no només menja cereal, ni no només menja anguiles, sinó que l'alimentació normalment està més diversificada, amb la qual els resultats poden ser molt variats. Bé, en el cas de Can Marines, es van agafar mostres dels 28 cranis que hi ha. I, llevat d'un cas que no va sortir massa clar, tots van donar resultats fiables. Llavors, tenim que els isòtops de carboni 13 tenen un valor màxim d'entre 19 i 35 i 17,77 parts per mil. És que no s'hauria d'explicar-los tot el procés perquè és bastant complicat i jo tampoc el domini del tot. Això són els científics que, com veuen,
Això és un anàlisi que es va realitzar a l'Institut Max Planck de Leipzig, d'Alemanya. Bé, els valors de nitrogen estan entre 12,9 i 10,4 parts per mil. I el valor mig de tota aquesta població seria 11,52 més o menys 40 parts per mil. Què vol dir això? Bé, veiem que aquesta gràfica estan representats aquí. És a dir, una immensa majoria d'aquest grup humà tenia una alimentació molt homogènia i els que surten una mica són aquests dos, que són dos dones que són més majors i aquest és l'individu més jovenet, que encara no té 20 anys, i dos homes majors també. Però vaja, com veuen, està tot dins bastant agrupat dins un mateix grup. Això vol dir que aquests valors que han donat en aquest estudi que va realitzar en Domingo Salazar García a l'Institut Max Planck, vol dir que la dieta dels habitants de Cap Marines estava basada en els recursos terrestres del tipus que els científics en diuen cetes, que són les plantes adaptades a climes temperats i freds com ara el plat, amb alguna aportació de recursos C4, que són plantes adaptades a clima tropical com ara el mijo en castellà. Però no hi ha un consum significatiu de recursos de la mar, peix, cefalòpodes, animalís, etc. I això crida l'atenció quan és un establiment que està a poc més d'un quilòmetre i mig de la vora de la mar. Bé, aquí veiem una altra gràfica que us ve a representar el mateix. Són els valors del carboni 13 i del nitrogen 15. Aquest és el individu més jovenet, aquests són les persones més majors, però com veuen tot queda pràcticament dins d'una línia bastant horitzontal. Vull dir que no hi ha unes variacions molt significatives d'uns en els altres. En conclusió, l'alimentació dels habitants de Cap Marines es basava en recursos vegetals, sobretot en blat i altres vegetals. I no s'observen diferències significatives entre els diferents sexes ni entre els diferents grups d'edat. Com deia, sí que crida molt l'atenció aquesta falta de consum de recursos de la mà. Però també, jo quan sortiren els primers resultats que es van fer d'aquest tipus d'anàlisis sobre individus dels Puig dels Molins, de les païses de Calador, em vaig pensar, home, és raro, però potser és per alguna circumstància particular d'aquests grups d'estudiats i quan tinguem altres més estudiats això sortirà d'una altra manera. Perquè, clar, si una illa resulta que no es menja peix, però resulta que no. I és més, ara que aquest tipus d'anàlisis també s'estan realitzant a altres illes del Mediterrani, per exemple, a l'illa de Creta, però resulta que passa 3/4 del mateix. No sabem per què, però és un fet que els illencs de l'antiguitat menjaven molt poc peix, inclús els habitants de zones de la costa continental. No sempre, perquè ja estic recordant algun jaciment fenici com la Fonteta o que el teniu aquí davant, que sí, que la pesca és un element important i s'han trobat moltíssimes restes. Però aquí a Eivissa jo sempre havia cridat l'atenció la poca quantitat d'ams i de peces de xarxa i d'aquestes coses, que en tenim algunes, aquí en les col·leccions del museu en tenim algunes, però molt pocs. I sempre havia cridat l'atenció, resulta que es veu que evidentment pescaven i d'això, però no era la part més important de la seva alimentació, no arribava a ser una part prou significativa com per deixar rastres químics a l'organisme. Bé, quines característiques físiques tenien
aquestes persones. Només s'han pogut estudiar 3 cranis, perquè eren els que estaven més sencers. I llavors s'ha pogut establir que 2 casos eren subdolicocèfals i un cas dolicocèfals. Els dolicocèfals són aquests, els que tenen el crani més allargat. I llavors, l'alçada es determina a partir dels ossos llargs, dels ossos dels braços i dels ossos de les cames. I surt que els homes tenien entre 1,62 i 1,77 metres. I les dones, l'única dona que s'ha pogut calcular l'alçada tenia 1,63 metres. És a dir, per aquella època eren tirant a alt. No eren baixos. Llavors, el doctor Nicolás Marquetran, que és un antropòleg i vicenc d'origen britànic i que fa anys que està treballant allà, a la Universitat d'Oxford, va fer un estudi ja fa uns anys, en el 2006, si no ho recordo malament, que en els 3 cranis més sencers que se'ls podien prendre una sèrie de mesures, els ficava dins d'un programa informàtic que a partir d'aquestes mesures assignava l'individu a un determinat tipus racial. I en el cas de Can Marines, aquest crani més ben conservat, resulta que aquest programa va dir que era negroide subsaharià. És a dir, ell, per exemple, que na Glenda mencionava que a la necròpolis islàmica d'aquí de Salar de Sindicats hi han trobat negres i que eren els primers negres documentats a Eivissa i tal, bueno, sí, però en l'època púnica ja n'hi havia també. Perquè resulta que el de Can Marines no és un cas aïllat. També s'han trobat que hi havia aquest tipus d'individus en les Puig dels Molins, a les Païsses de Cala d'Or, a Can Portes de Jurat i a Can Eloi. És a dir, eren una minoria, però una minoria que estava prou escampada com per estar present a un munt de necròpolis. És a dir, i el dia que puguem ampliar l'estudi a més necròpolis, és fàcil que en sortim més. Bé, què podem concloure en definitiva de tot aquest grup humà de Can Marines? Hi ha una sorprenent desproporció entre el número d'homes i dones. Jo, la meva hipòtesi és que aquestes descompensacions del número d'homes i dones podria veure's que hi havia major nombre de treballadors masculins per a determinades feines de l'explotació. I tal vegada, pensant que Can Marines està bastant a prop de Sallenter, perquè des de Can Marines s'explotat també o una part de les mines de Sallenter, que sabem que en l'època pública s'estaven explotant per treure plata i per treure plom. I això tal vegada podria explicar també aquests sobreesforços, aquesta feina tan dura de les mines, aquesta elevada mortalitat que hem vist entre els homes entre els 20 i els 35 anys i els 40 anys. És una hipòtesi, vull dir, s'ho prenguen només com una idea, com una hipòtesi que en el futur hauríem de mirar de contrastar-la. La seva base alimentària eren els recursos terrestres, sobretot cereals. En la seva dieta, els recursos marins eren poc importants. Eren relativament alts per a l'època. Eren de tendència dolicocèfala i entre ells hi havia almenys un individu de raça negroide subsahariana. En general, gaudien de bona salut. Sent l'artrosi la malaltia més significativa a partir dels 35-40 anys. Els casos d'anèmia semblen ser molt puntuals i les fractures i traumatismes en les restes que s'han pogut estudiar són anecdòtiques. Bé,
quan s'enterraren, quan totes aquestes persones, aquestes almenys 28 persones de les que estan parlant, se van enterrar vistes i pujaus de Can Marines. Bé, els arqueòlegs, per poder tenir una cronologia, per poder dir això va passar en tal moment, tenim dos guies. Una és la cronologia arqueològica i altres altres la cronologia radiocarbònica, les datacions absolutes radiocarbòniques. La cronologia dels materials arqueològics la tenim. Coneixem els tipus de material i som capaços de feixar-los amb una certa aproximació. La seqüència estratigràfica és l'associació d'estrats que, si no han estat remenats, vol dir que els de més avall són més antics i els que se'ls van superposant són més moderns. Això en aquest cas, desgraciadament, no ho tenim. No es va poder fer una excavació estratigràfica dins d'aquestos hipogeus. I per altra, la cronologia radiocarbònica, que també la tenim. Bé, la cronologia arqueològica. Tenim una sèrie d'objectes, en primer lloc aquesta terracota, que és clarament de segle V, abans de Crist. Sempre estic parlant abans de Crist. Després tenim sou d'estruç, surt de B64, CB13 i aquesta àmpora, que tant podrien ser dels darrers anys del segle V com dels primers anys del segle IV. M'he saltat una? Ah, no. Com del segle IV. Després tenim una altra àmpora que és una mica més moderna, dins del segle IV. Però si aquestes de principis, doncs aquestes de mitjans segon a mitjà. I després, un altre grup de materials que se'n van anar al segle II. Amb alguna dubte si quizà algun podria ser de mitjan final segle III, però en conjunt pràcticament tot del segle II. Home, ja ens dona unes claus, ja ens dona molta informació per on agafar-nos, però ens queden llacunes. Després tenim una datació radiocarbònica. Aquesta es va realitzar a la Universitat d'Oxford gràcies a la intervenció d'aquest antropòleg que els he parlat abans, en Nicolás Márquez Grande. I ens va donar que una datació que amb un 95,4% de possibilitats seria en torn a l'any 374 abans de Crist. El qual és bastant coherent en quasi tots els materials que tenim aquí d'aquest primer grup. És a dir, algú que estava enterrat dins d'un dels hipogeus de Can Marines es va enterrar més o menys cap a aquest any, amb molt poca diferència. Quizà un any amunt, un any avall. Però en torn en aquest any. Llavors, cada quant de temps hi havia un enterrament a Can Marines? Bé, això és una cosa molt senzilla. És una aproximació estadística que, com tota l'estadística, hi ha que agafar-se de les degudes precaucions, però que no serveix per veure tendències. És a dir, si consideram que el temps d'ús de Can Marines va ser aproximadament de 275 anys, entre aproximadament el 375, com us deia, la datació radiocarbònica, confirmada també per la cronologia dels materials, i aproximadament el 100 abans de Crist, el moment final és més difícil de determinar, perquè com que hi ha tan poc material, podria ser 125, 100, 95, però bueno, diguem entorn l'any 100. Això ens dona un lapse d'utilització d'aquestes tombes d'uns 275 anys, entre el primer i el darrer que s'hi van enterrar. Si ho dividim per número de persones, doncs això ens dona que hi havia un enterrament quasi cada 10 anys. El qual, bueno, no vol dir que ens ho hagin de prendre en els peus de la lletra, però és més o menys raonable. Bé, i ara per
podem reconstruir aquesta fase, aquesta evolució d'aquests enterraments. Primer, es va fer aquest hipogeu, la màquina es va enganxar, que tenia un sarcòfag. I segurament cap a l'any 375, i uns anys abans, s'hi va realitzar un primer enterrament. Les notícies de la descoberta diuen que quan es va descobrir aquesta tomba hi havia el sarcòfag amb 2 persones dins. Jo, perquè una persona no especialista, com a periodista que ho va escriure o que li hagués pogut donar aquesta informació, digués que havia vist 2 persones dins, era perquè segurament va veure 2 cranis, perquè la manera, diguem-li, que un profà té d'identificar que hi ha una persona i n'hi ha 2 és pels cranis. Llavors, bé, tot i així, com que és una notícia de diari, un sempre se l'agafa amb algunes prevencions. No obstant, nosaltres molt creiem per una raó. Aquí, se nos recordaran que Nano els ha ensenyat una fotografia en què es veia Sol d'Estruç, posat dret, la gerla era 64, aquí tombada, un tros d'àmfora, davall del qual va sortir la terracota i la lucerna àtica. Sol d'Estruç va sempre dins del sarcòfag que era al costat del cap del difunt. I la lucerna es posa sempre dalt del ventre o les cuixes del difunt. No em preguntin per què, no ho sé, és el que ells pensaven que era aquí on li tenien que posar la lucerna perquè els il·luminava el camí fins més enllà. Per això ho tenim comprovat en multitud de casos que s'han pogut excavar enterraments en bones condicions, que la lucerna sempre va posar d'aquí. Llavors, si un ou d'estruç i una lucerna, que sabem segur que anaven dins d'un sarcòfag, es van posar fora, perquè això està posat aquí a posta, perquè si no és impossible que això ho es conservar sencer, sinó que s'ha posat a posta. Si això, com dic, que havia d'anar dins de sarcòfag, que està posat a fora, és perquè en algun moment, com que eren uns elements, diguem-li, de caràcter sacre, el van llevar amb molt de cuidado, segurament per introduir una nova persona. Per això jo me crec que hi havia 2 enterraments de sarcòfag. I els posaren aquí. Molt de cuidado, tapadets i tal, perquè la confiança i els deixaren aquí. I aquí va ser on en Jordi els va trobar. Llavors això diria una primera fase d'enterrament que tindria aquests elements i un segon enterrament on aquests elements s'asseuen i s'amaguen aquí. En un tercer moment s'obri el segon hipogeu. El segon hipogeu, segurament perquè o no calcularen bé les distàncies o per dur que fos, romp el primer neu, li menja tota aquesta cantonada. I a més, no sabem, en rompre aquesta cantonada també fa que no pugui haver una paret mitjanera de separació entre els dos. I d'aquest hipogeu no tenim apenas informació. No sabem si quizà alguna peça d'aquestes, potser l'altre fragment era 64 o quizà el mirall o tal, pogués anar. La qüestió és que no tenim cap element clar. Quizà l'àmfora aquella P14 una mica més evolucionada tal vegada pogués pertànyer en aquesta fase d'enterrament. Jo aquí els he posat dos individus perquè aquí en esculls, sobretot en esculls dels molins, que ho coneixem bé, un hipogeu amb aquestes dimensions sol estar pensat per dues persones. Que poden estar així una a cada costat o un al costat de l'altre. Hi ha diverses maneres, o una així i l'altra aquí en horitzontal, però normalment amb aquestes dimensions sol haver-hi 2 individus. I finalment,
la darrera fase en què no sabem molt bé quan comença, perquè els que van ser aquí els dies de conferència de Llibre Ramon recordaran que ell va explicar que a partir del segle III, finals del quart del segle III, canvia el ritual funerari i les peces de jugar es redueixen moltíssim. Aquí no hem trobat cap peça clarament del segle III. Però això tampoc vol dir que no hi haguessin enterraments aquí en el segle III. Segurament la majoria devien ser ja del segle II, perquè també hi ha documentats altres casos de que tant hipogeus com altres cavitats s'acaben convertint en panteons col·lectius on s'hi va enterrar molta de gent. Normalment el que fan és enterrar-ne un aquí, més a zona més prop de l'entrada, i les restes dels enterraments anteriors els van arraconant cap al fons de la cambra. Que és el que era com estava, com es va trobar si pugeu aquest de Can Pere Marines. I bé, fins aquí. Això és el que estem sent capaços d'averiguar d'aquest grup de població. Ja veu que gràcies a aquesta investigació va progressant i sorgeixen cada vegada nous mètodes, cada vegada som capaços de treure més informació de les restes antigues i per favor, ja com a darrera reflexió, si algun de vostès troba mai alguna tomba antiga, per favor, no la toquin i avisin a les autoritats. Que sigui possible que un equip d'especialistes faci l'excavació i documenti totes les restes i els recuperi amb seients solars, que té les competències, perquè puguin intervenir especialistes i així recuperarem saber molt més de la nostra història. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta? Sí? Després que hi hagués un nou d'estruç, res que veure amb quin tipus de gent que hi havia enterrat, vull dir, té alguna significació de que hi ha alguna categoria, alguna rellevància? Possiblement, perdona, sí. Després, allò s'ha trobat psicopeus, supos que devia estar a prop d'on vivia la gent, no? A quina distància pot ser que hi hagués un assentament vinculat en aquest hipogeu? I com a tercera pregunta, ha parlat de l'alimentació, ha parlat de cereals, ha parlat una mica de peix, però no s'ha comentat de carn, de cap tipus de carn. Vol dir que no menjaven, no s'alimentaven d'animals domèstics, de granja? Sí, però no gaire quantitat. Menys que el peix, diguem? No menys que el peix, però no gaire quantitat. Devia ser una mica com passava en temps antic, que mataven el gall per Nadal i llavors resta de l'any anaven tirant com podia. A veure, l'altra pregunta. La distància d'una necròpolis a l'hàbitat. Normalment no gaire lluny. Normalment 200, 400, 500 metres. Sí. Home, si la finca és de Progorosa, sí. Però va, segur que amb un radi de 500 metres, segurament no gaire més, ell és hàbitat. Passa que, clar, que en les zones sedimentàries, la sedimentació contínua al llarg dels segles va acumulant terra i potser el nivell actual està potser 2 metres per damunt del nivell de l'antiguitat. Però bé, normalment, sobretot quan el terreny es va llaurant, sobretot ja ben avançat al segle XX, ja s'usaven arades que van a fondo, normalment surt ceràmica. I la ceràmica és el que nosaltres ens permet sospitar que aquí pot haver-hi coses. I les maneres aquestes de sarcòfags no ho podien fer. De les pedreres de mares que hi ha... No, vaig dir com les d'or, ja, que No, podria ser
Bueno, aquest mare, bueno, no el tenim estudiat encara, és una de les coses que també s'ha de fer, però a simple vista és bastant conegut a molts dels que tenim per aquí dels Puig dels Molins, i els que tenien per aquí dels Puig dels Molins quasi tots venen de la pedrera de les Salines. Sí, això pesa una tonelada i tipus, però té les tonelades. I per portar-ho com se guanyaven, per portar-ho així a tanta distància? No ho sabem, però ho veiem. Miris les piràmides que portaven la pedra de ben lluny i miris a Galiera. Bueno, aquí segurament de les Salines hasta per aquí darrere els devien portar en barca també. Llavors, el que ja és més complicat és com des de les figueretes així els portaven fins aquí. M'imagino que en carros i tirats per bous o... Abans has comentat que de mitja... Perdó, hi havia una pregunta que encara... Hablaba de los huevos. Sí. Si era rellevant, la categoria sí que hi havia... Possiblement sí. És a dir, ja hem comentat que així com aquí en els Puig dels Molins és relativament, no és que n'hi hagi a patades, però és relativament freqüent, a les necròpolis rurals no. La seva presència, en principi, deu a unes determinades creences sobre, per entendre-nos, que la resurrecció és més enllà. Això és un símbol de generació de nova vida, en aquest cas és més enllà. Que l'esperit del difunt, si és capaç de vèncer totes les dificultats dels viatges més enllà, arriba a una determinada esfera o àmbit en què el seu esperit ja viu i descansa per sempre acompanyat dels avantpassats. Això, en principi, se relacionarien amb aquest tipus de creences. Però, tenint en compte que això és un element d'importació, que segurament ve del nord d'Àfrica, home, és un bé d'un cert, per entendre-nos, luxe. Per tant, jo crec que la primera persona que es va enterrar a Can Marines dins del sarcòfag, que a més tenia aquesta terracota, i possiblement la llava aquesta i la lampareta àtica, etc., que una persona d'un cert prestigi, probablement relacionada amb la propietat de les explotacions. Probablement. I els altres, sobretot en el segle II, home, si s'enterraven a un hipogeu d'una certa tradició tal, jo no crec que fossin gent servil ni esclava i tal, però devien ser camperols vinculats a l'explotació o en fi. O tampoc necessàriament, perquè ja dic que en aquella època la pràctica de desaparició dels eixugars fa que sigui més difícil distingir classes socials. No sé si m'has hauria contestat. La mitja d'un enterrament era cada 10 anys, en els bosques que és una persona a la setmana, era un finat de la terra, altra volta, per col·locar dins. Pot ser possible que s'entrassi d'una altra banda? Home, no ser possible, és possible. Es posible que haya más hipogeos que no se han... A veure, les necròpolis rurals, les necròpolis úniques dels canvis disseny, normalment, llevat d'un parell de casos molt concrets, com els països de Calador, que hi ha des d'un tipus geus, o aquí les torres que n'hi ha 12 amb aparell. Normalment són molt petits. Moltes vegades hi ha un sol hipogeu, o hi ha un parell de fosses en sarcòfags que actuen també com a enterrament de diversos individus, però normalment són molt poques torres. Que fessin, no sé, alguns diferents amb accessos més fàcils. No, això de l'accés més fàcil no, perquè les fosses se mereixen feinades, perquè cobrien i
i tot hi tapaven i hasta dalt de tot, i si l'haguessin de destapar, la mateixa feina que cobrir i pugeu. Solo tienen que vaciar el pozo realmente. Mover la piedra que cierra la cámara y la cámara... Sí, que aquí ja no la trobaven, vull dir que prova que això estava saquejat des de saber quan, és que les lloses d'entrada no hi eren.